Un dia a mà. Estem aquí, hem fet 2 hores de classe i l'hem assumit. Jo una. Ell una. Ell, es veu o no? Sí. I res, ara estem aquí amb el senyor Pol Casagran, que aquest no és, i se'n va fer un tatu. I bueno, ja el gravarem i tal, a veure la cara de duro que fa, perquè ho vegi tothom. El tio ja està molt nerviós, algunes paraules abans de fer-te el tatu. Bueno, ens veiem a la sala de tatuatge. Ja fas un... Està aquí la d'esta del tatu. I res, i ara començarem a veure patir aquest noi d'aquí. Patir? Estàs nerviós? Ara sí, no? Ara sí. Ara sí. Ah, sí, fa 4 hores també. Ara ja comença... Bueno, doncs... Bona sort. Es pot apropar. Ens han xutat quan ha entrat el Pol a la tenda de tatus i ens hem esperat una horeta i ara entrarem. Vale, no se me'n sentirà una puta merda, per tant m'aproparé. Ara entrarem i a veure com va el Hambo, a veure quina cara posa i a veure si puc gravar-li una mica la cama i a veure què passa, no? A veure si ara sí que ens deixen entrar, perquè eren molts i ens han dit que ens esperéssim. Digues unes paraules que no m'han deixat gravar, tio. Pica que flipes. Pica? I explica la sensació per tots, així... És com què és? si agafes una agulla de cosir, te la claven 2.000 milions de cops a la pell. I és com si És molt sema. com la picoqueta així descarada. Sí, ara m'està cremant. Uau. Jo ja veureu, nois, que acabaré. Molt heavy, I quan arrastra l'agulla a la pell, aquí Ja. sí que veus les estrelles. I Robert, aquest pavo és el puto pagès del cole, ¿vale? Explica la teva història així, resumida. El meu pare té un empresa de vins i bueno, treballa amb ell. S'ha quedat, tio. Per què és aquest vídeo? Per què és aquest vídeo? No sé per què és. Hola, Vicente, mira. No t'ho suposes per què és, tio? Per què? Pel racó de Quicos. Yeah, vale. ¿Para qué va el vídeo, tío? No, res, és vídeos que faig així, tontos, perquè m'agrada fer vídeos, saps? Per la mona i les putes. Vale, clar, tu ets partner. Clar. Cobro 0,0010 cèntims No crec. per cada vídeo, t'ho juro. Res amb subscriptors, tio. I 60, t'ho juro que cobro 0,0010 cèntims, t'ho ensenyaré. Què et passa, avui, tio? ¿Qué es? Me lo ha regalado, chavales. Con Draco del Kiko es al millón. Hombre, suscribíos. Estás sin fin, cabrón. Darle like por aquí. Creo que por aquí, like. Bueno, por aquí también. Por aquí. En comentarios. Por aquí ponemos un mensajito. Podéis comentar en sí, no polla, no puta Instagram aquí. Ahora yo os lo pondré, el Kiko. El teu col·leg, no? No, para. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui. M'agrada molt com despedeixo els vídeos últimament, així a casa després d'editar i dic, hòstia, que se m'ha oblidat despedir-me del vídeo i ho gravo. I bueno, si t'ha agradat, subscriveix-te, dona-li like i totes aquestes coses a l'Instagram del noi aquest que ha aparegut com per últim, el deixaré a la descripció perquè no es queixi. I bueno, estic aquí fent aquest vídeo amb gallumbos, vale? Yeah. I una altra coseta, l'altre dia... mirant els comentaris de la Japan Weekend de l'últim vídeo que he penjat, vaig veure un comentari de The3 Game Potato
que diu, us ho llegeixo textualment. Un apunt, es diu vídeos en català, no vídeos en català. Utilitzant amb indiques que ets acompanyat per català. En castellà seria com vídeos con català. A veure, noi, jo sóc català, d'acord? Amb la meva àvia parlo castellà, no sé si et refereixes a això, en què tinc algun ambient de la meva família en parla castellana. Que hagi dit en algun dels meus vídeos, en algun dels meus trossos de gravació, vídeos en català, doncs suposo que ha sigut perquè estic tan concentrat parlant no sé què, no sé quantos, que ho dic, sense voler, però què, ara, o sigui, ho veig com alguna mica agressiu, no? Un apunt, es diu vídeos en català, no vídeos en català, utilitzant amb indiques que ets acompanyat per català. I tu, escrivint indiques que ets acompanyat per català, indiques que no tens l'ESO. Noi, aquesta frase està mal estructurada. Indiques que ets acompanyat per català. Com? Que el català em ve aquí i m'acompanya? No ho pillo. Hola, per cert, guapo, català que preciós, aneu al seu canal. Preciós, guapo. I no sé, o sigui, a veure, no t'he respost per comentaris perquè ho volia respondre en vídeos. I perdona si algun altre dia dic vídeos en català i no vídeos en català. Perdoni, senyor meu, perdoni. Dóna-hi like si vols, si us desuscribeix-te, jolín. Jo què sé. I bueno, podeu comprovar. Ara ja estic fent publicitat, no és que no es veurà. Si aneu als comentaris, veureu qui és. I ja està, la prova de bif. Adéu, guapos. Us porto en el cor. Un petó, com sempre, un petonet. Va.